Doncs aquest any hem volgut fer-ho encara més espectacular, tornant la màgia a tots els nens i nenes de Torrefarrera i dels pobles dels voltants. I la veritat és que, clar, l'any passat no vam poder gaudir de la mateixa manera, amb totes les restriccions. Aquest any ho hem pogut muntar, seguint amb les mesures anti-Covid. I hem afegit molta més espectacularitat de llums, d'equilibristes, dansaires i molt més espectacle dintre de tota la cavalcada. Molt contents que per desè any continuem aquesta col·laboració amb ICG i que el camarlenc vingui aquí enguany amb aquesta festa augmentada, amb tots aquests espectacles que estem fent i per tant veient que tot i la pandèmia s'està disfrutant d'aquesta manera. M'ha agradat molt veure el camarlenc. M'han agradat molt els camells. M'ha agradat molt les fades perquè per a mi eren el més bonic. M'ho he passat molt bé perquè he portat la carta i ha sigut molt divertit fer una foto amb els Reis Mags. M'ha agradat molt els camells, però també el que anava sobre una pilota. Ens ho hem passat molt bé al camarlenc. Estem molt contents d'haver donat la carta. Esperem que, malgrat la pandèmia, vagi molt bé aquest any. Esperem prop de 700 nens que ens passin a veure i que l'any que ve encara sigui millor.